fa dues setmanes van detectar un augment de la incidència acumulada dels casos de Vilafranca i a partir d'aquí, conjuntament amb l'Ajuntament, amb Vigilància Epidemiològica i l'ICS i l'Hospital de Vilafranca, van plantejar fer un cribatge poblacional a aquella població que van detectar l'augment aquest de casos que eren població jove entre 19 i 40 anys. El que consisteix és que tenim aquí un dispositiu muntat amb tres despatxos amb administrador i infermera i els usuaris van entrant, a mesura que van entrant es registra les dades administratives i se'ls fa un qüestionari de salut pública amb algunes dades i en aquell moment se li fa la petició de la PCR. Un cop feta la petició de la PCR passen a la sala on hi ha un grup de professionals que és on realitzen les tècniques de PCR. Un cop realitzada pot haver-hi dues possibilitats, que surti negatiu i en aquest cas el resultat no es comunica, s'informa a l'usuari que a través de la meva salut revisi el resultat i aquests resultats que són positius, nosaltres a través de gestor Covid contactem aquest usuari per donar-li les dades d'aïllament i citar-los per una següent serologia que es fa en sang. El cribatge va adreçat a població principalment jove, entre 19 i 40 anys, sobretot aquella gent que hagi tingut alguna, diguem-ne, conducta de risc, com que hagi estat en contacte més de 15 minuts en espais tancats i sense mascareta, zones amb aglomeracions, celebracions familiars, coses així que tinguin una sospita de que puguin haver fet un contacte estret, sobretot.